I en la gira d'avui ens trobem aquí al Teatre Municipal de Campelles amb l'actor Jordi Coromina. Com estem? Molt bé, molt bé. Aquí, escolta, m'encaran la tardor. Doncs Jordi, mira, sempre la primera pregunta que, amb la que començo aquestes entrevistes és, en aquest cas, qui és en Jordi Coromina? <laughs> mira, en Jordi Coromina és, és un home de 55 anys eh, que es dedica a, a viure del cuento. <laughs> mira, Jordi, bueno, abans he mencionat que eres actor, què et va fer impulsar la teva carrera estudiant en, en, no? en l'art dramàtic i, a més a més, també, què va significar per tu formar-te a l'Institut de Teatre de Barcelona? Bé, mira, això em va sorgir bastant de petit, de jove, ja, ja feia els pastorets a l'escola, era un tema que sempre em havia agradat, a l'hora del menjador doncs, sortia a cantar alguna cançó de rock, sempre ja m'agradava fer una mica el pallasso, no? Yeah. Uh, a partir dels 15 anys um, vaig tenir la sort d'anar a Granollers, a començar a Granollers, amb, amb un bon professor, que era el Sleber Martín Blatger, que és el que té ara la sala Gaudí de Barcelona, i allò encara doncs, em va suposar més uns ànims per continuar amb aquesta carrera. Una carrera extraordinària perquè era una, una manera de viure Uh, per mi ideal perquè et permet uh, la llibertat en uh, tots els sentits i doncs res vaig, vaig anar a l'Institut del Teatre amb la condició per part del meu mare que si no aprovava perquè uh -huh. la selecció era bastant, uh, bastant exigent uh, s'hi presentava bastanta gent i només doncs, uh, podien entrar 20 o 24 doncs, que llavors m'anés a, a fer una altra carrera i afortunadament doncs vaig entrar vaig entrar, vaig fer tot el que és l'Institut del Teatre, on realment va valdre molt la pena de ser-hi perquè vaig aprendre tot unes tècniques de respiració, de col·locació de veu, a part d'anar doncs, treballant amb grans directors, en aquell moment hi havia el Joan Oller, el Messalles, el Pere Planella, l'Ossa, van bueno, hi havia l'Avellana, el Melendres, hi havia, hi havia tot un tipus de gent molt interessant. I, i jo vaig poder tenir doncs, aquesta sort d'estar de, de, allà i formar-me com a actor. I bueno, de, després d'haver-te de, de ja format, ja entrem cap a la, cap a la teva trajectòria no? professional. Tens més de 40 obres de teatre i sèries i, i, i pel·lícules de televisió. En el teu currículum, podries explicar-nos algunes de les, de les experiències més, més, més memorables que hagis tingut tant en el teatre i també en la televisió? Bé, bueno, d'experiències, mira, el, el, els meus inicis van ser molt curiosos, perquè jo vaig començar al món del carrer, treballant mm. en el carrer, amb 16 anys, primer amb una bicicleta, però després anàvem amb una moto, que era molt curiós, jo anava amb una Vespino i portava tot el decorat, portava una mena de, de marc mm. que l'obríem i així ja teníem, doncs, doncs, com una mena de talol darrere, i ho portava tot lligat amb uns pops, el meu company també anava, saps, amb el saxo, amb una escombra, i amb això ens en anàvem a les escoles i en places, en festes majors, a actuar, no? Recordo que a vegades doncs, la meva moto em feia la perla, i llavors el sistema de l'Abrián podies posar-ho en un sistema bicicleta, sí. i ell ja portava una corda, em lligava, i acabàvem d'arribar al poble, doncs, sí. amb les dues motos estirades, això avui en dia seria impossible. Ah, això, va, són els inicis, no? això sempre. Sí, sí, sí. Això va ser molt interessant, entre els quals també vam fer una gira per, per Menorca i recordo que en un dels pobles eh, la Guàrdia Civil va venir, eh, la gent va xiular, ens van deixar que acabéssim l'actuació, però després ens van acompanyar als afores del poble i ens van dir que allà no de maleantes sí. no en volien, i de, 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 i de còmics, i fora, i que, i que no ja. tornéssim més. Sí. i en el tema, exemple. per exemple, també en les uh, sèries i pel·lícules, perquè sí que he, he tingut l'oportunitat de parlar amb molta gent que està en el món del teatre, però en el món de més televisiu, no, n'he tingut l'oportunitat, m'agradaria saber, no?, també, qui, qui, quines coses, aquí... Quines memòries hi tens també d'aquest àmbit? Bé, home, les experiències... Mira, el que són les sèries eh, de televisió, esclar, tu vas allà i et trobes, diguem-ne, bastant condicionat eh, i treballa uf, tot, molta gent, eh, aleshores el que has de tenir molt clar és que tinguis el text ben après, Uh, Bert ha creat una mica el personatge i doncs anar per a feina perquè allà diguem-ne, sí que es va bastant amb un ritme, no? d'anar fent unes escenes, unes seqüències mm -hmm. que s'han de fer durant aquell dia i, i en tot cas que no sigui culpa de l'actor que això faci retreçar el fet amb no? mm -hmm. um, el cine el cine permet també, uh, no sé descobrir que aquestes coses tan grans, com per exemple quan vaig fer el Bruc amb cavalls disparant, això és divertidíssim, no? Muntar una pel·lícula com aquestes de l'Oeste, Uh, tu passes pipa i veus, uh, veus aquests que et que doblen, que són els que cauen per les escales, uh -huh. els, les especialistes, es llegeix, els no? especialistes aquests. Tot això és un tema molt, molt interessant. I llavors, quina diferència hi podries trobar, tant, ja que tu has pogut uh, interpretar tant o sigui, papers en teatre com en televisió sí. i cinema, quina diferència hi ha en aquests dos àmbits? Bé, n'hi ha una de fonamental, que és que al teatre no hi ha xarxa. Uh -huh o sigui, tu quan fas una actuació has d'estar molt i molt i molt concentrat i has d'estar molt bé sabent el que estàs fent perquè tens un públic en allà i això no es pot parar. La televisió i el cinema et permet, diguem-ne, una mica més de tranquil·litat en aquest sentit perquè, escolta, no sempre pots tornar-ho a repetir. I llavors, què és el que més t'agrada? A mi m'agrada més el teatre. A mi el teatre m'hi sento molt còmode, els escenaris n'he trepitjat molts i, i, és quasi bé com a casa i allà ho disfruto, tinc, tinc, penso que tinc ja un, un domini de poder arribar amb la veu, amb les proporcions de, del públic que tingui eh, i, i és diguem-ne, quan tu acabes una funció l'energia que després et puja eh, no hi, ha, no hi ha cap droga que la superi, saps? No, no hi ha, és, és extraordinari. I a més mm. també, deu ser, perquè veus la reacció de la gent Clar, en Clar, quan una funció t'ha anat bé i la gent eh, està allà, que els assents que estan pendents del que expliques, això no té preu. Mm. Després també m'agradaria parlar d'un altre vessant de la teva carrera, que és que has fundat diverses companyies. Mm. Eh, Quina és la motivació que tens per crear eh, aquests projectes i què és el que busques en ells? Clar, són dues coses. Una, per una banda, o sigui, jo penso que si un és actor o que si es dedica a les arts és perquè a vegades sempre té ganes d'explicar alguna cosa, no? Uh -huh. Aleshores, doncs, de tant en tant a mi tinc ganes d'explicar coses que a mi em, em passen o em motiven l alguna obra que hagi trobat o lectures que m'interessin per posar-les en solfa perquè penso que poden interessar la, la resta del públic. Això per una banda... I per l'altra banda, és que sempre val la pena, hem de nosaltres aquest ofici, has de tenir un roc a la faixa. Vull dir-te que eh, no sempre et truquen, no sempre tens feina. Uh -huh. Llavors, és clar, si tens un producte teu, aquest producte a vegades et pot anar salvant no? una mica els mesos si pots anar-lo anar, -lo, anar -lo fent, si tot poden programar. I també has, has, has arribat a dirigir, no?, també, mm. i també has ensenyat interpretació. Uh, què creus que és essencial que ha de transmetre, un, uh, una, sobretot cap als estudiants, d'interpretació? Bé, el, el, jo ho estic fent, jo, la pedagogia porto bastants anys fent-la, ho he fet per adults i ara ho estic fent per petits, però, vaja, fonamentalment, diguem-ne, el que intento ensenyar és... Uh, col·locació, bones posicions de l'escenari, uh, la tranquil·litat, el saber-hi bé les coses amb, amb, no?, amb una coherència, uh, aquesta cosa que fem amb els actors que és fonamental, que és saber escoltar l'altre, eh? no, no només estar pendent de tu, Clar. sinó estar pendent també del, dels companys, uh, temes de veu, de, de, de volums eh? i llavors doncs, la llibertat que representa aquest ofici, que es llencin a la piscina, m'entens? I que diguin, que vull dir, a vegades fem improvisacions mm. que són divertidíssimes. Eh? Clar, perquè jo m'hi he fixat algunes vegades que he pogut, eh, que he pogut veure algun assaig no? de, o algunes classes d'interpretació que feu molt això del tema de que us moveu molt amb el cos, sempre, llavors comença, Això exactament, sí que és per, per treure's el... Sí, per treure nervis, sí, una mica d'escalfament va bé, no? Com més gran et vas fent, menys escalfament fas, això també és veritat, però, però sí, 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 es va, va bé doncs, expulsar-se, fer, fer tota una mena de, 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 moviments perquè el cos estigui, estigui tranquil, estigui lleuger, i llavors, pam, posar-se a interpretar el personatge, no? Uh -huh. Que pot anar corbat, que pot anar estirat, que pot anar de canto, eh, llavors hi ha això, els, els treballs previs que s'han fet, eh, per, per poder sortir. Sí, uns, i també a vegades, oi, fem alguns crits, oh, eh? Clar, Espera suposo que, que com més alliberat estiguis, no? Sí, has d'estar relaxat, has d'estar relaxat, però has d'estar concentrat per sortir, per quan treguis el cap, no?, per, eh, doncs per la cameta, pam, que ja, ja estàs allà en escena, i en posició, i endavant. També, Jordi, has... has treballat per, per diversos directors també. Mm. com ha influït això en el teu desenvolupament com a actor? Home, interessantíssim, perquè penso que com més, com més gent eh, jo tingui la possibilitat de treballar, més, més em vas aprenent. És un ofici que em vas aprenent constantment, no és que diguis, mira, és que ara ja ho sé fer-ho tot molt bé, no, no. No, no. I a mi això m'ha agradat molt, perquè cada director, no, agafes, agafes coses que, que et serveixen per a la teva vida professional. També ara em vull centrar una mica més aquí, en Campelles, que és on estem actualment. Uh, el Campelles emociona, mm. no? Em, mm. em podries explicar de, de què es tracta aquest projecte? Bé, mira, uh, afortunadament aquí teníem en Joan Dordes, que malauradament ens ha deixat, però va ser un alcalde doncs, que em va recolzar completament amb aquesta idea que li vaig proposar de portar aquí dalt, ja que teníem un espai, un teatre, i a l'estiu hi tenim força gent, de fer unes mostres, de portar professionals, espectacles boníssims, aquí dalt. I afortunadament ell va estar i em va sempre fer costat i vam tirar endavant un projecte que encara ara dura, que aquest any mateix l'hem fet, esperem que l'any que ve el puguem tornar a fer, que és això, és, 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 és poder dur a Campelles i, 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 i doncs, i a la vall de Ribes, i fins i tot a la gent, jo sé que ve gent de Ripoll i a vegades de Vic, que és pues, igual d'on vinguin, eh, uh, ve. per veure espectacles d'alçada, que en diem, de, de gran qualitat. Sí. I a més a més també hi ha una curiositat no, en aquest teatre que aquí on s'interpreten les, les, les obres, eh, mm. uh, just davant seu tenen un taló pintat, sí, no? Sí, sí, que... sí. Abans m'has comentat que és dels quasi bé únics que hi ha aquí a Catalunya. Sí, eh, aquest, aquest, eh, aquest taló el va pintar els Germans Castells, igualment i, i també tot el que és el, el prosceni i el, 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 els laterals. Uh -huh. I, I sí, ells comentaven que a Catalunya només hi ha quatre talons pintats, que són el, és el de Girona, el Fortuny, el de Reus i Agelida i Campelles. I, Campelles. Eh? I aquí aquest taló jo no estic molt orgullós que estigui aquí perquè primera que, que ho necessitàvem però segona que també tenia un tot pintat i de mm. uns escenògrafs tan importants com són els castells doncs és penso que, que perquè... una meravella Ara m'hi estic fixant i és un paisatge de muntanya sí. i, i hi ha animals i molta vegetació i també veig algunes cases què representa aquí? Què, què hi ha pintat? No, ells sí, ells, ells van, estar, van venir, van passejar-se per aquí i, i, em, van, em van ja portar doncs, una maqueta de, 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 com seria i, i bé, han, fet una rèplica artística completament no? i lliure d'una mica de representació del nostre poble i des del que es veu des de la plaça, el Taga, eh, Amant, no? la muntanya de davant, eh uh, i i bueno, i un bestiar, <laughs> un, un senglar, uns rovellons, bé, és, és lliure. Doncs ara, Jordi, m'agradaria parlar una mica més sobre la interpretació uh, en general, no? Com, per què tu creus que la interpretació és tan important per la per la cultura? Bé, perquè nosaltres ens dediquem d'alguna manera a a fer passar una bona estona a la gent, vull dir, fer-los treure les cabòries quotidianes que tenim tots i al mateix temps posar-los en una situació, eh, no, en un món eh, que és la imaginació i que, i que això suposo doncs, que, que, que et desperta un, algunes emocions, eh, fins i tot el, no, a vegades algun mm -hmm. interès per anar més enllà, etc. Però només ja anant el que és l'arrel de passar una bona estona, oi? Uh -huh. com, com, com fem quan anem a menjar, també, en un dinar, uh -huh. doncs penso que és importantíssim. I com veus, llavors, ja que has tingut una gran trajectòria, no? uh, com veus uh, que està anant la interpretació uh, avui en dia? Bé, avui en dia la interpretació, està, el jovent està pujant molt fort, uh, ho fan molt bé... Um, clar, és un ofici que com més gran et fas, menys quedem, perquè a vegades et quedes pel camí, per, per, per la duresa que representa, perquè la duresa no és, no és la duresa de cansament, que també a vegades, sinó, és diu, aquest és un ofici meravellós, diu, menys amb l'econòmic, no?, en general, ah. això, oi, es diu, doncs, esclar, a vegades et quedes pel camí o et desesperes, però, Mm, el que jo sí que faig és una mica una reivindicació, que és amb el que hem de vigilar, de no barrejar a vegades el que són els productes culturals de folclore, per entendre'ns, gegants, eh, obres de teatre d'aficionats, etc., barrejar-ho amb, amb els professionals. Aquí hem de vigilar, saps? Perquè a vegades doncs, els pressupostos de cultura dels ajuntaments van tots al mateix sac. Mm -hmm. Jo crec que estaria bé que això ho poguéssim separar -ho una mica, diferenciar-ho, també per veure... El, el públic també se n'adona, a vegades, de les diferències, no? Crec que sí. De... Això és una cosa que hauríem de, de, de tenir en compte. Per la resta, eh, és, és molt bo que hi hagi gent que estigui, que estigui fent, fent teatre i cine i, i tot el que són les arts. I bueno, ara que estàvem parlant també de la joventut amb la interpretació, no? Uh, com ja has dit que, que cada vegada s'està pujant més el tema de la interpretació i veus que els, els també m'agradaria saber... Uh, els joves estan més motivats a l'hora de fer teatre? O sigui, van més enfocats cap al teatre o més enfocats cap a cinema i televisió? Sí, clar, l'èxit el dona més el cine i la televisió. Tu pensa que en un minut a la tele potser t'estan veient 500.000 persones i tu perquè et vegin 500.000 persones al teatre has de fer unes quantes funcions. Sí. Mm. Nosaltres em sembla que va ser Mascaramuix, no sé si vam arribar-hi, 400.000, en un any, un mm. any, i, i en un teatre de 1.200 localitats. Eh? No ho sé, això ho han de triar-ho ells, això ja és una cosa d'ells. Jo crec que és un error... Mm volguer anar de pressa i, o quedar-se exclusivament amb el pensament de l'èxit. El que jo sí que els aconsello és que si tu et vols dedicar a aquest ofici és per aquestes motivacions que abans explicava, perquè tu també tens ganes d'explicar coses mm -hmm. i aquí és on tu necessites aquest motor de creativitat. Anem a parlar també ara sobre el teu futur, no? <laughs> Uh, tens pensat algun... Tens algun paper o algun projecte que tinguis en ment que, que, que et quedi pendent, no?, de fer encara? Sí, i tant, i tant. Sí. Mira, afortunadament jo ara um, faré una temporada que aquests Nadals podeu venir a veure a Barcelona, mm. uh, que és a la Biblioteca de Catalunya, uh, dirigida per l'Oriol Brogi, amb la Clara Segura, la protagonista, i l'Enrico, que és un italià, que ho fan molt bé, fem Filomena Marturano. I això farem... és una funció d'Eduardo de Filippo, eh, és divertidíssima, és boníssima, és el matrimoni a la italiana de la pel·lícula amb la Sofia Loren, i això ho podreu veure tots aquests Nadals, farem temporada doncs, fins al 21 de gener, em sembla que estem allà. I... A part, I a part, doncs, ara estic treballant en un projecte que ja fa uns un temps que hi vaig donant voltes i que hi tinc moltes ganes, que és fer una obra basada en els escrits d'en de, Josep Pla. Mm -hmm. eh? Basada en un, en un volum que es diu Humor Candor, que parla de l'evolució de l'home, des que som petits, la joventut, el matrimoni, eh, la mitja edat i la bellesa. Mm -hmm. Vull fer un recorregut per això. Em sembla que hem trobat ara la clau, perquè és clar, això s'ha de passar en un format teatral. Uh -huh. eh? I doncs ara estic treballant amb un, amb un escriptor de Girona i em sembla que hem trobat el, el desenllaç i, i aviam si doncs, l'any que ve això puc, puc estrenar-ho. Com es prepara un actor per uh, abans de sortir en escenari o abans de sortir en pantalla? Sí, bé, això que et comentava abans, a veure, sí, una, uh, primer de tot doncs, arribar, anar a encarregar a taula per anar a sopar quan acabi la funció. I després, doncs, escolta'm, es preparen les coses, et vesteixes, et, et canvies. I, I, a veure, com que ja ho portes molt assajat, això, mmm, sabem molt bé el que fem. A vegades, a vegades fem, ens comentem alguna cosa abans de, de sortir. Escolta'm, recorda que allà, si és millor, si ho fem així o així. Però vaja, la peça la portes ja ja molt estructurada i molt, molt ben pensada. Llavors, escolta, més una, el que et deia abans, una mica de concentració i sortir. El teu treball, no?, que vas fer amb el, amb el músic i compositor Joan Santmartí Sant Martí. Sant Martí mm. sembla molt fascinant. Que, que és el procés, eh, com és el procés no? de combinar la poesia, la música i l'actuació? Bé, això també, veus, això sorgeix eh, amb aquesta amistat, amb aquest, amb aquest compositor, i, i ha sigut una experiència molt bona. He fet Espriu, he fet Borges, he fet una sèrie de poetes que m'agraden molt i això vaig combinar-ho amb ell, amb la música. Això m'ha portat, més endavant, a fer un símil, però en lloc d'un músic, fer-ho amb dansa. Uh -huh. uh, no fa gaire vaig estrenar un espectacle, tenint la sort de conèixer en David Jou, que també està aquí a Campelles i que escriu poesia científica, doncs allò em va fascinar, aquells versos, i juntament doncs, amb la Mònica Pagès i amb el Francesc Bravo, que és un ballarí que està a Planoles, ens vam posar a treballar molt fort durant sis o set mesos i vam treure un espectacle que es diu del caos a l'èxtasi, que ha sigut molt interessant. Això també m'ha portat, després de treballar aquest últim any, amb una cosa sobre un espectacle sobre violència de gènere, que ho he fet amb una ballarina que es diu Natsuki, que és companya amb la Sol Picó, és una ballarina que està instal·lada aquí a, la Bisbal, però que treballa molt per França. I, I això ho hem preparat també aquí dalt, i s'ha estrenat a Fornells i a Campelles, i, i ara, quan jo acabi aquesta temporada a partir del gener, això espero que ja hi hagi, tenim ja uns quants bolos i espero que es pugui bellugar. I ho hem fet, tenint en compte que el tema de la violència de gènere és molt dur, molt complicat, a través d'una literatura interessantíssima d'en Pla, d'en Gui de, de Mopassant, d'en Bertolt Brecht de la solitud de Víctor Català saps, tota una sèrie mm -hmm. de fragments mm, literaris que parlen mm, sobre la violència i hem fet diguem-ne un compendi un, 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 un espectacle sobre això que, que, és, que és dur, que és bèstia però, però que està allà i em sembla que al mateix temps la literatura li dona una cosa que no és allò només d'insults i, i de cops. Molt bé. També, abans de començar l'entrevista, estàvem parlant i m'has comentat eh, una curiositat, no?, sobre el tema del doblatge, que tu mateix eh, dobles no, el, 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 te, les teves pròpies interpretacions en català, les passes al castellà, mm. o fins i tot de vegades també a l'invers. Com ho veus tu, el món del doblatge? Bé, el món del doblatge és un bon castellà, a la ciutat, i, i mira, ho tenen allà, jo no n'he no fet de doblatge, però, però sí que és interessant, de tant en tant, doncs, quan faig una pel·lícula i, i passen aquests casos, és, és interessant veure-ho. Sí, el món del doblatge jo el trobo una mica avorrit, uh -huh. saps? Allà tancat en una cabina, passant hores, veient uns actors... Quan vaig a doblar sóc jo que ho estic fent, però els Clar. que s'hi dediquen unes obres que tu no has fet... Ara també conec grans dobladors que, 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 que ens han anat molt bé, perquè hem pogut veure gràcies a ells infinitat de pel·lícules, no? Jordi, ja ens està a punt d'acabar el temps, però abans de marxar m'agradaria que poguessis donar un consell, no?, a a aquelles persones que es vulguin començar a dedicar al món de la interpretació i però que tinguin aquella espineta de dir tu no sé si me bé, no sé si em val la pena, què els diries amb aquesta gent? Home, que val molt la pena perquè és un ofici que et dona el que pocs, pocs oficis et donen, que és la llibertat, la llibertat. eh, això no té preu. Llavors, és clar, eh, jo sempre penso que, que, que la feina, no, si no ve de gust, no serveix per res. Aleshores, és un, molta feina perquè has de treballar molt, has d'estudiar, de, has, eh, has de preparar totes les coses, però escolt, passes una bona estona. Jo que el consell que els hi dono als joves és que s'ajuntin amb una, un grup i que preparin les seves obres i que parlin dels temes que a ells els interessi. Sí, sí. Doncs Jordi, moltes gràcies per aquesta estoneta. Llàstima ja que se'ns ha acabat el temps perquè podria ser una conversa molt més llarga, però fins a al una altra. No, home, moltes gràcies a vosaltres, eh? I visca el teatre. <laughs> Molta merda. Ai, Ai aquesta tos m'ha de matar. I el pitjor és que, a més d'estossegar, també tinc estrès. Poc esma, cremor, artrosi, el dic gros, un flamó, el nervi pinçat, el disc esgaiat i picó l'orella. M'assetjo una neura, tinc, tinc dolor a la pleura. Avui m'ha atacat una plaga viral, sí, un bacteri boig. Amb l'escorpi roig m'han inoculat un verí fatal. La veriu encesa, la gota francesa. Tinc febre, tinc fred. O bé vaig restret, o bé rajo massa. El ronyó em fa sorra, el saxó m'esborra, i entre melsa i fetge hi ha una cosa lletja. a més l'ull gandula em farà de cul. Presbícia, alopècia, principis d'amnèsia, sordera, alitosi, enunditartrosi, glicèlits rampants, trampera amb i una cardiopatia que és una alegria. Ah, i colesterol, vaja, per fer-ne un bunyol. I amb tot això encara em diuen que sóc un hipocondríac, eh? Un malalt imaginari. No em fotem, home, no em fotem! I fins aquí la gira d'avui. Ara ja hem pogut conèixer una mica més la trajectòria d'en Jordi Coromina tant en el món del teatre com en el món de la televisió. Nosaltres marxem, però ens veiem la setmana que ve.